El negociador europeu Michel Barnier s'ha declarat decebut per la falta d'avenços en les converses sobre la futura relació del Regne Unit amb la Unió Europea. 40 conferències sobre 11 temes en discussió no han donat resultats aquesta setmana. Compte rendu lucide, sincère. Honestament, aquesta ronda ha estat decebedora. No obstant això, seguim decidits a continuar treballant junts per construir un acord ambiciós amb el Regne Unit en un període de temps molt breu disponible per nosaltres. És a dir, si el Regne Unit confirma al juny la seva decisió de no buscar una extensió d'aquesta negociació, segueix sent possible una extensió per a 1 o 2 anys d'acord mutu. El problema, segons Brussel·les, és que el Regne Unit vol ple accés al mercat únic, com si continués sent membre de la Unió Europea. Però això sí, sense oferir, a canvi, garanties que les seves empreses no competiran amb avantatge. A l'altra cara de la moneda, el negociador britànic David Frost ha reconegut la falta de progressos i ha acusat Brussel·les de mantenir una actitud tancada. Els dos grans fronts de les negociacions es troben aturats. Per una banda, l'accés al mercat europeu. La Unió Europea demana garanties al Regne Unit perquè ni el dumping fiscal, social o mediambiental dels productors britànics existeixi i que treballin en les mateixes condicions que els europeus. L'altre punt, on les negociacions estan congelades, és el sector de la pesca. La Unió Europea demana ple accés a les aigües britàniques durant un llarg termini, mentre que el Regne Unit vol limitar l'entrada i planteja una negociació anual. A finals de juny tindrà lloc una revisió de les negociacions per decidir el següent pas a donar i si hi ha opcions d'arribar a un acord abans de l'1 de gener, el dia en què es materialitzarà el Brexit.